i els més petits del municipi van celebrar el carnaval a les llars d'infants. Així doncs, divendres 17 a la tarda, pares, avis i altres familiars van celebrar el carnaval amb els infants. A Vandellòs, els nens i nenes van aplegar-se a la mateixa llar d'infants Patufets, disfressats com toca per a l'ocasió, en aquest cas d'indis. A l'Hospitalet, la llar d'infants Sol i Vent va organitzar una festa al poliesportiu de Frensa. Els més petits del poble van pintar entre tots un mural i van cantar la cançó del Carnestoltes. També van ballar diverses cançons d'allò més mogudes que han treballat a les classes amb les mestres. En el cas de l'Hospitalet, els nens i nenes anaven disfressats de pintors. A la llar d'infants vam demanar als pares només que col·laboressin en l'aportació de la samarreta i a la llar d'infants doncs, els nens han anat pintant, hem fet la paleta i han anat doncs, cadascú a la seva mida doncs, fent el que podia. Tot seguit, el grup d'animació Pica Picarol va amenitzar la tarda de Carnaval amb un dels seus espectacles. D'aquesta manera, les llars d'infants van donar el tret d'inici a la celebració del Carnaval a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.